Benvingudes, benvinguts al tutorial que us explicarà com fer cerques bibliogràfiques en la base de dades índices CSIC, un recurs multidisciplinari que recopila i difon principalment articles d'investigació publicats en revistes científiques espanyoles. A més de la informació que puga proporcionar aquest tutorial, es recomana consultar l'ajuda que ofereix la base de dades. Igualment, és aconsellable registrar-s'hi per a poder accedir a una sèrie de serveis personalitzats, com ara desar cerques o exportar-les. La cerca ofereix dues opcions, cerca simple o cerca avançada. En aquest tutorial us explicarem la cerca simple, la qual està orientada a fer cerques senzilles. Només s'ha de teclejar en el requadre de text el terme o termes de cerca. El sistema només buscarà en els tres camps següents: matèria, títol del document i resum. Per tant, mostrarà registres en els quals apareguen els termes de cerca en aquests camps. La visualització de resultats que ix per defecte es pot canviar si s'activen els desplegables. Finalment, cal mostrar la icona que indica l'accés al text complet. Fins ací l'explicació de com funciona la busca bàsica d'índices CSIC. Esperem que us hagi sigut molt útil. Gràcies per la vostra atenció.